Sona l'alarma i el túnel de la Rovira queda tancat. Els bombers hi arriben per avaluar la situació i apliquen les mesures de seguretat corresponents. Tota l'operació forma part d'un simulacre d'accident amb un vehicle incendiat per verificar el pla d'autoprotecció del túnel i examinar els procediments dels diferents actors implicats en una emergència. Aquest túnel en concret presenta la principal dificultat de que no té sortides d'emergència. Per tant, és un túnel al qual el que ens hem de plantejar és un atac molt ràpid, perquè la seva longitud és bastant gran i el temps ens apremia molt més. Per contra, té un bon sistema de ventilació que ens permet netejar el túnel amb molta rapidesa. Primer està un sistema de detecció automàtica de que hi ha un cotxe que està aturat dintre del túnel. Després hi ha un sistema, un opacímetre, que detecta l'opacitat de l'ambient dintre del túnel i detectaria el fum. En el simulacre també hi ha participat la Guàrdia Urbana i el personal d'emergència de l'Ajuntament.